Fermator és una empresa, una multinacional, que dissenya i fabrica portes d'ascensor. Va néixer el 1977, aprofitant que en aquell moment se començaven a instal·lar portes als ascensors, perquè anteriorment només hi havia els replans i a partir d'aquell moment se van començar a posar també a les cabines, i aprofitant l'arrencada d'això, sobretot a Europa i concretament a Espanya, on el creixement era més alt d'instal·lació d'ascensors, es va aprofitar aquell moment per fer el primer creixement de l'empresa. I fins al 94 aquest creixement va ser constant i fins a arribar un moment que es va decidir internacionalitzar l'empresa. I a partir d'aquell moment vam començar a mirar cap a fora. Estem venent a més de 100 països i estem fabricant, tenim 13 fàbriques en total, repartides per tot el món. N'hi ha a Europa, n'hi ha a Àsia, n'hi ha a Amèrica, i amb tot això cobrim pràcticament tot el món. Actualment estem fabricant, el 2023 vam arribar a fabricar 650.000 portes d'ascensor a nivell mundial, de les quals 125.000 s'han fabricat aquí on esteu ara, que és Tecnolama, que és la seu central del grup Fermator. Podríem dir que a Europa el 30% de les portes dels ascensors són Fermator. El grup Fermator està creixent al voltant del 5% i Tecnolama en concret està creixent al voltant del 7%. Això vol dir que necessitarem aviat tenir més capacitat i sempre mirem cap aquí, mirem cap al futur i per tant sempre mirem de tenir projectes oberts de creixement. Properament farem una nova ampliació de Tecnolama, també volem fer una ampliació a la fàbrica de Falset. A Itàlia també hem comprat uns terrenys per traslladar la fàbrica en un polígon més gran i poder fer una fàbrica molt més gran que la que tenim. I a Brasil acabem d'ampliar recentment la fàbrica. També hi ha hagut projectes dels últims anys, com és una segona fàbrica a l'Índia, que ja està en marxa. I bé, i continuarem, no ens volem aturar aquí. Al final és tot el mercat que hi ha i que puguem assolir, intentarem agafar-lo.